El seu nom? Jordi Aguilar i López. Lloc de naixement? Sant Carles de la Ràpita. Data de naixement? 3 de juliol de 1958. Bon dia, senyores i senyors. Benvinguts al nostre concurs Si l'encerto, l'endevino. Avui contem amb dos concursants. La senyoreta Anna, Phil i Prim, que, com tots vostès saben, va néixer a Londres i que dijous passat va guanyar la insignificant quantitat de 60.000 pessetes. I el senyor Enric Urreta, que hi participa avui per primera vegada. Senyor Urreta, on va néixer vostè? Vaig néixer a Bilbao, però fa 17 anys que visc a Catalunya, concretament a Sabadell. I de què treballa? Primer vaig fer de manobra. Després, quan la meva dona i jo vam venir a viure a Barcelona, vaig entrar a treballar als ferrocarrils catalans. I encara hi treballo. Gràcies, senyor Urreta. Fem una pausa i comencem tot seguit el concurs. La senyoreta Anna va néixer a Londres. La senyoreta Anna va néixer a Londres. Vaig néixer a Bilbao. Vaig néixer a Bilbao. La meva dona i jo vam venir a Barcelona fa 17 anys. La meva dona i jo vam venir a Barcelona fa 17 anys. Què vas fer ahir? Ahir vaig anar al cine. Ahir va anar al cine. Quan us vau casar? Ens vam casar la setmana passada. Es van casar fa 7 dies. Segons una notícia que va publicar abans d'ahir una revista, el famós actor Carles Balat es va casar en secret fa 3 mesos. Ahir, a última hora, però, l'agència ELA va desmentir la notícia. Ahir va caure un míssil atòmic no gaire lluny d'aquí. Els nostres serveis hi van anar de seguida, però encara no en sabem res. Per això hi vam anar també el cap de serveis informatius i una servidora. I estem en condicions d'afirmar que, efectivament, la radioactivitat mata. Aquí tenim ja els sobres amb les preguntes. Cada concursant agafa un sobre. Senyoreta Neus, sisplau, vol llegir la primera pregunta? Estan a punt? Doncs, endavant. On i a quin any va néixer el cèlebre pintor Joan Miró? Va néixer a Barcelona l'any 1893. Molt bé, fantàstic! Aquí té les seves primeres 5.000 pessetes. I endavant la segona pregunta. Quan va guanyar el València Club de Futbol la Lliga per primera vegada? El 1932. No, ho sento. La senyoreta Phil té la seva oportunitat i encara li queden 10 segons. La pregunta no és fàcil, però la senyoreta Phil ens té acostumats a les sorpreses. La setmana passada va respondre a l'últim segon. Temps. Senyoreta Phil? No ho sé. Bé, doncs ara és la seva oportunitat. La pregunta és, quin any va guanyar per primera vegada? Esperem les seves trucades. Bon dia. Vostè és? Jesús Villanueva. Vaig escriure per l'anunci que va sortir el dia 4 al diari.
Ah, sí, Geslau de març de 1948 a Múrcia. És perit mercantil, va estudiar a Madrid. I quina experiència... A Madrid vaig dur... Ara fa aquest test i si ens interessa ja l'avisarem. Digui? En Carles Balat? Qui el demana? Sóc la seva tieta Lola. Ja vaig trucar ahir i abans d'ahir. Ho sento, però no hi és en aquest moment. Aquesta senyora em persegueix des de fa 2 setmanes. Qui el demana? Qui el demana? Laboratoris Boyer, digui. El senyor Romagosa? Qui el demana? Miri, senyoreta, jo vaig venir fa 8 o 10 dies per una entrevista. Em dic Villanueva, em recorda? Sí, senyor Villanueva. Però és que no hi és en aquest moment. Però és que ja vaig trucar ahir i abans d'ahir. Ho sento molt, però és fora. Si vol tornar a trucar més tard... Bé, doncs, bon dia. Bon dia. El senyoret Hamlet? Qui el demana? Un fantasma. Ah, ja. Doncs em sembla que no hi és en aquest moment. És que jo sóc el fantasma del seu pare. Bé, en aquest cas... Esperis un moment. Hola, papa. Tu sempre fent el fantasma, Digui? Laboratoris Boyer? Sí, amb qui vol parlar? Amb el senyor Romagosa. De part de qui, sisplau? Un client de Girona. Pel nom no em coneix. Un moment, ara s'hi posa. Sí? Soc en Jesús Villanueva. Caram, senyor Villanueva. Com va això? Sí, digui. Què tens? No t'agrada veure'm? Deixa'm, em fas mal. Hem de tornar a parlar, tu i jo. No vull parlar amb tu. Deixa'm. No, bonica. Em sembla que no et deixo. Què vols? Et telefono una i altra vegada i no et trobo. Només una veu de dona que em diu que m'equivoco de número. Però no m'equivoco. I ara? D'on surts ara? De la feina. Demà començo les vacances. Me'n vaig. Ahir no m'ho vas dir. Ahir era un altre dia. Ahir i abans d'ahir vas ser molt bona amb mi. Massa bona. I jo potser em vaig enamorar de tu. Ah, sí? T'és igual, esclar. Quan te'n vas anar, van entrar 2 homes a casa meva i em van deixar la cara com la veus ara. Mira! I què? Tu els vas obrir la porta. No. Que no? Hem de passar comptes, tu i jo. Amb tu jo no hi tinc cap compte. El teu joc no m'agrada gens ni mica. Quan hi penso, a mi tampoc no m'agrada gaire. Vaig estar amb un assassí, però això ja es va acabar. Però què dius? Ho sé molt bé, un assassí, això és el que no vols recordar. Ets una... Un assassí. No. Jo sé que no puc ser un assassí. Però vaig tenir una hora en blanc. Una hora que no recordo. Què va passar en aquella hora? Com puc saber què va passar? No tinc estudis. Vaig fer la mili, vaig arribar a Barcelona, vaig començar a treballar i vaig perdre la feina. I em vaig quedar sense res.
Ara sí, ara tinc una cosa. Aquests papers són massa interessants per deixar-los perdre. L'oncle va dir que era un ximple. Potser sí, potser no. Amb qui vol parlar? Qui la demana? Ho sento, però no hi és. Un moment. Sí que hi és. Acaba d'arribar. Qui és? El senyor Lluís Puig. Te'l passo. Ara li passo, la seva secretària. Et diverteixes molt, tu. Què vols? Sí, demà al matí me'n vaig. Me'n vull anar, Lluís. El dossier te'l deixo acabat damunt la taula. Ja ho sé que no truques per això. Molt amable, però prefereixo estar sola uns dies. Perquè sí, no em passa res, però vull marxar. De veritat. Gràcies. Adéu. Adéu-siau. Tothom la va trobar a faltar. Vols saber una cosa? Quina cosa? Ella es pensa que sí, però no me'n vaig. Què dius? Només ho saps tu. Em quedo. Digui? El senyor Balat, sisplau. Un moment. Ara li passo. Sí? Amb qui parlo? Amb la Roser Simó. Escolti, em sembla que sé la resposta. Em sent? Sí, digui. Els del València van guanyar la Lliga per primera vegada l'any 1942. El 1942, diu? Exactament! Molt bé, senyora Simó. Pot passar a recollir les 10.000 pessetes qualsevol matí de 10 a 2. Passi-ho bé. Passi-ho bé i gràcies. A vostè, senyora. Bé, el nostre temps ja s'ha acabat. Gràcies per haver participat en el nostre concurs. I fins una altra.